companys, amics, saludats, sapigueu que és molt especial que estigueu aquí i demanem que el Miqui ens faci una introducció perquè tenim una persona molt especial que ha fet possible que aquesta moguda sigui viable i avui ens puguem trobar per conèixer-nos, fer-nos amics i disfrutar de les lletres. Un fort aplaudiment, sisplau, per Joan Grassa, Jan Sapó! Bé, doncs una pregunta. Com ha vingut tot això del llibre, el fet que publiquessis un llibre amb 8 autors i plantegessis també fer un projecte que ens explicaràs ara? Com ha anat tot plegat? Bueno, el llibre en realitat surt d'una trobada anterior amb la que a iniciativa teva es va fer com un mini taller. No, del Toni. Jo soc el Bruno. Ah, perdona. Bruno. A iniciativa del Toni Gassó es va fer un mini taller i les persones que estaven allà, a partir d'uns disparadors, uns versos, vam perfilar uns poemes i va sortir coses que estaven força bé. I a partir d'aquí, després parlant amb aquestes persones, escolta, podíem fer coses, ens podíem reunir, podíem fer, podíem... O sigui, el que sempre es diu i no es fa, no? Però vaig pensar, i per què no? I aleshores, vaig contactar amb 7 persones que més o menys tenien la mateixa bogeria que jo. Difícil, eh? Difícil. I aquí esteu, fent això possible, res més. Bé, una mica podríem dir que l'excusa és crear un projecte, si no tinc mal entès. Un projecte que es diu Tens la paraula. Si us heu fixat aquí les cadires, heu pogut trobar un díptic, on posa Tens la paraula. Què és això de Tens la paraula, Joan? Bueno, Tens la paraula és un projecte ambiciós que vol arreplegar a les persones que tenen inquietuds de tota mena, sobretot literàries, però de tota mena, és a dir, artístiques, i a base de tallers, de trobades, fer coses que siguin bones i positives. En realitat aquest és l'esperit del projecte. Tota la gent interessada a participar en aquest projecte, que pot ser qualsevol, poden ser músics, poden ser relataires, poden ser poetes, poden ser persones que escriuen prosa, doncs sapigueu que aquí l'Espai Jovelos, com a projecte viver, ha acollit un projecte que té l'objectiu de que un grup de persones setmanalment es reuneixin pel fet d'escriure col·lectivament, per al cap d'un any poder publicar una obra i també donar entrada a altres col·lectius perquè puguin presentar aquest espai tan magnífic que ens cedeix l'Espai Jovelos els seus recitals, presentacions, accions literàries... Sí, el que passa és que també volia afegir, encara que potser no és ni el moment ni l'hora, però que els tallers i les trobades que contempla aquest projecte són completament gratuïtes. Exacte. És gratuït, gràcies a que tenim gent tan genial com la gent que gestiona l'Espai Jovelos, no per fer-los la pilota, són molt bona gent, que ens cedeixen aquest espai de reunió setmanal i també la idea és que durant un trimestre, cada mes, hi hagi 2 accions literàries, sigui presentacions, recitals o qualsevol altre moviment artístic, com pot ser música, per musicar poemes, no sé, és un projecte viu, aniran sorgint coses. I bé, això és un recital de poesia, una presentació d'un llibre, i la primera persona...